Hola, bon dia, bona tarda. Aquí estem per poder estar junts una estona i poder parlar d'algunes qüestions que ens poden ajudar com a professionals de la mediació. L'objectiu principal de les eines que us explicaré és ajudar a establir connexió. Quan podem realment lograr una connexió real amb l'altre, podem lograr bàsicament confiança i seguretat. I quan podem tenir confiança i seguretat amb les persones, comencen a passar coses que tenen a veure amb la nostra feina i que hem de poder assegurar, que és escoltar, ajudar a gestionar un conflicte i ajudar a resoldre un conflicte. Per què és important tenir formació en aquestes qüestions que tenen a veure amb aquestes habilitats? Bàsicament perquè el que està demostrat és que quan les persones estan formades, els professionals estan formats en habilitats de comunicació, els resultats milloren molt en relació a persones que no tenen formació. I és per això que treballarem alguns conceptes que tenen a veure amb habilitats no verbals per reconèixer i expressar emocions, habilitats verbals per a poder expressar la sensibilitat cap al sentiment i cap a la situació que l'altre està vivint, establir una bidireccionalitat en la comunicació que sigui eficaç, poder fer preguntes també sobre temes personals, també mitjançant aquest canal de comunicació que és diferent al canal presencial i també saber escoltar amb una atenció i una escolta activa que ara ha de ser molt més eficaç que la que podem fer servir quan estem de forma presencial, en el qual podem tenir més registres de llenguatge no verbal i de situacions emocionals que mitjançant una càmera, mitjançant un telèfon, no és tan fàcil registrar això. És per això que establir relació implica una connexió especial entre els professionals i la ciutadania. I és per això que la nostra idea és donar-vos algunes eines que puguin ajudar a establir confiança, seguretat, treballar sobre les emocions, parlar del tema de la identificació, que és un problema que podem tenir en aquest moment, parlar de l'escolta activa i poder fer algunes preguntes indagatòries sobre la situació en la qual la persona està vivint. Algunes directrius bàsiques que hem de tenir clares. Primer, que comunicar-se no és només parlar, comunicar-se també és relacionar-se amb els altres i és una relació diferent la que hem d'establir o és una relació que hem d'adequar, sí, al moment que estem vivint d'alguna manera tots. Per això parlava abans del tema de la identificació, que és un problema que podem tenir els professionals, perquè les coses que les persones ens explicaran són coses molt semblants a les que ens passa a nosaltres. Estem confinats, estem sense veure els nostres companys, no veiem cada dia el nostre veïnatge, no ens movem, no ens desplacem d'un lloc a un altre. Hi ha coses que hi ha moltes persones que en aquesta situació de confinament tenen poc registre dels horaris, del dia, de la hora que és, perquè estem en una situació en la qual els hàbits que teníem abans no s'estan repetint. Per què dic això? Perquè és molt fàcil identificar-se. Identificar-se implica que l'altre comença a explicar-te el que li està passant i tu dius, a mi m'està passant el mateix. I quan tu t'identifiques tant amb l'altre que comences a pegar-te molt a la situació de l'altre, deixes de perdre o pots posar en perill la simetria que implica aquesta relació professional. Encara que passin coses semblants, no som els mateixos, no ens passen les mateixes coses i en aquest vincle entre professional de la mediació i ciutadania, a mi em toca ser el professional que t'ha d'ajudar i tu ets la persona que estàs demanant l'ajuda. I és per això que és un tema que no hem de perdre de vista i hem de ser molt conscients. Jo crec que és important presentar-nos com a mediadors i com a persones i establir una relació de proximitat, però no oblidar-te que tu ets ell o la professional i l'altra persona és la persona que està consultant. Poder, en aquest moment, interrogar o fer preguntes sobre àrees que no són específicament del tema del que s'està parlant o del tema que convoca la mediació és important perquè demostra interès, però també estàs, d'alguna manera, indagant o investigant o estàs intentant saber com li està afectant a la persona, no només el problema, sinó la situació problema general, que també és un afegit al problema que la persona ja té, a la dificultat que ja té. O sigui que preguntar sobre, bueno, com està la situació a casa, com t'està afectant a tu la situació del confinament, com és per tu viure això en aquest moment. Sí.
que la persona pugui expressar això és molt important perquè demostra no només interès, sinó també acolliment i proximitat. Recordar que la forma que tinguem de preguntar i de parlar tindrà efectes en la conducta de l'altre. O sigui, si estem davant d'una persona que està molt angoixada o molt ansiosa, poder preguntar de forma més pausada pot ajudar a que la persona pugui expressar-se d'una forma millor o que la persona pugui baixar el nivell d'angoixa. Poder treballar el silenci, sí? Poder produir silenci a vegades ajuda a que la persona pugui tenir espai per expressar-se, sobretot si és només telefònic, si no és amb la imatge. Si és amb la imatge, fer silenci i sostenir la mirada és important, però respectar el temps de l'altre és una qüestió que hem de tenir en compte, perquè normalment quan ens truquem a la vida diària, abans de tot això que s'està passant, quan ens trucàvem, anàvem per feina. O sigui, intentàvem en poc temps dir moltes coses, pensem o teníem la il·lusió que l'altre ens escoltava, però fer una mediació per un mitjà no presencial implica tenir en compte que el temps és viscut d'una manera diferent. I és per això que nosaltres, si preguntem d'una forma clara, si parlem de mica en mica, si donem un ritme més lent que pugui produir reflexió, podem ajudar a que la persona justament no digui paraules de forma reactiva, sinó que la persona pugui pensar sobre el que estem parlant. Una conversa és important i mantenir una fluïdesa en la conversa és molt important, però també no oblidar-nos que hem d'ajudar a que la persona pugui reflexionar, pensar i connectar-se amb el seu problema en un temps que també està limitat. També és important reconèixer les dificultats d'aquest tipus de relació que estem mantenint. I no està mal, o seria recomanable dir, és una situació diferent, per mi també és complicat parlar d'aquesta manera perquè ens està passant a tots, però segurament serà possible. Segurament si sabem que això està passant, ho podem fer. En qualsevol tipus d'entrevista o de sessió de mediació, tant amb una persona, amb dos o quatre, hi ha tres espais que hem de poder diferenciar, sí? I hem de calcular molt bé el temps. Una fase d'acollida, una etapa d'acollida i d'establiment de confiança, una etapa de desenvolupament de la sessió i també saber tancar la sessió, saber donar-ho la cluenda que sigui adient. En l'acollida, tenir en compte l'escolta activa, hem de deixar-nos impressionar també per el que la persona diu, sobre com està dient les coses, el seu aspecte, les emocions que això ens provoca. Això també implica escoltar d'una manera sense interrompre i també poder pensar i veure quines coses ens criden l'atenció, que possiblement quan estem en una situació presencial és més difícil. O sigui que això també té un avantatge que podríem aprofitar. Saber establir una bona relació sense por al compromís de la confidencialitat. Hem establert les regles i hem explicat que tot el que parlem és confidencial, però hem de justament obrir un espai perquè les persones puguin parlar i explicar i ratificar el tema de la confidencialitat. A vegades, fer servir aquests mitjans donen por a que la gent pugui pensar que estem gravant la sessió o que la podem fer servir per a objectius que no són els nostres. O sigui, que poder clarificar, això és important. Fer servir llenguatge que sigui molt comprensible, adaptar-nos a la persona, prendre en consideració tot el que la persona està dient sense fer comentaris que impliquen un judici de valor i evitar projectar qüestions que siguin nostres, de les coses que a nosaltres ens estan passant. Eines que hem de tenir en compte: preguntes obertes, empatia, mostrar comprensió pels aspectes emocionals, la cordialitat, fer servir frases per repetició. Per exemple, una persona, a vegades la persona col·lapsa o la persona se li interromp el seu pensament i diu, és que continua preocupant, i com a mediador pots dir, m'estàs dient que hi ha coses que preocupen, explica'm una mica més. És una tècnica que ajuda a que la persona pugui reenganxar. Sí? Senyalaments. Per exemple, sembla que aquest tema que m'estaves dient és un tema important, podem aprofundir? Una altra tècnica que és clarificar quan les persones fan frases que són frases molt generals. Sí? En aquesta casa la neteja és un desastre. Explica una mica què hauria de passar
para que para tú la casa esté más neta, ¿sí? O es un mal para. ¿Qué sería para tú ser un buen para? ¿Qué le habrías de demandar a la otra? Que podemos identificar conductas que le puedes demandar a la otra que puedan responder a esta situación de ser un mal o un buen para. Fem servir els parafrasejos, que són resums especials per poder explicar què hem sentit bé al que la persona ens estava dient. Preguntes facilitadores. Per exemple, podem dir a moltes persones en aquest moment les costa parlar de les seves emocions. És el que t'està passant? I silenci, i esperar. Sí? Les entrevistes, com he dit abans, tenen una part de comunicació, de buidatge d'informació, però també una part d'informació, de recollir informació i d'ajudar a negociar com continuarem després. Sí? Hem de poder establir amb les persones com continua la relació. Perquè la persona pugui verbalitzar millor el que li està passant, és important que la reactivitat del professional sigui baixa, vull dir, no reaccionar davant del que està pensant dient l'altre, sinó deixar alguns segons, un, dos segons, entre la intervenció de la persona i la nostra, no interrompre, i això és imprescindible per afavorir la lliure narració del que la persona està dient. A vegades, l'ausència en la comunicació verbal té per efecte proporcionar un temps de meditació i de pensament de l'usuari. Això és el silenci funcional. Sí, ajuda a la concentració de l'altre. O ajuda a catalitzar, a vegades, reaccions emocionals durant el curs d'una entrevista. Si fem silencis, estem donant espai, no només a escoltar, a sentir i observar, sinó a que la persona pugui reflexionar. I facilitar, bàsicament, la fluïdesa, facilitar la comunicació, facilitar el relat. Sí? Jo t'estic escoltant. Què més m'hauries de dir? Sí? Fer preguntes obertes que ajudin a parlar. I com deia abans, hem de saber tancar una entrevista. El tancament de l'entrevista vull dir, de forma molt assertiva, explicar què és el que passarà a partir d'ara. Per exemple, jo ara em posaré en contacte amb l'altra part i un cop sàpiga si accepta o no accepta la mediació, et tornaré a trucar i t'informaré com seguirem. Sí? Segurament necessitaré un o dos dies per comunicar-me, però si no em puc comunicar amb l'altra persona, igualment et trucaré i explicar què és el que farem pas a pas i deixar sempre un espai obert per si apareixen coses noves. Sí? Bé, espero haver-vos ajudat i bueno, segurament hi ha més eines en les quals podem seguir treballant. Molta sort perquè això també és possible.